Les 7 i 4 minuts, ara volem parlar de crim, de true crime, que es diu ara de forma molt moderna, perquè la periodista Tura Soler participa justament aquest divendres en una taula rodona al voltant d'aquest gènere, el true crime, que és bàsicament explicar crims d'una forma doncs, verídica. No? De fet, ara s'han fet moltes ficcions al voltant d'aquest tema, o coneixeu la famosa frase i la famosa sèrie de crims. Doncs bé, aquest cap de setmana comença la primera edició del Badalona Negra i la Tura Soler és una de les convidades. De fet, ella mateixa ha escrit un llibre sobre això, que és El pantà maleït, sobre el crim de Susqueda. Tura Soler, molt bona tarda. Hola, bona tarda a tots. Com estàs? Bé, doncs aquí estem. Encara avui he estat fent feina a l'entorn d'aquest cas que acabes de comentar, que ha generat el meu llibre El pantà maleït. Doncs encara he estat fent gestions en relació al tema del pantà i aquí estem. Després parlarem del pantà, si tenim temps. Abans parlem d'això del true crime, que no sé si els que porteu fent successos durant, pràcticament, tota la vostra vida professional, us fa una mica de rabieta que ara això estigui tan de moda, que ara sembla que el gènere hagi agafat prestigi, quan és una tasca que vosaltres heu fet durant tants anys i molt sovint molt invisibilitzada. Bueno, aquí jo tinc uns sentiments així contraposats. Jo primer dir-te que el tema em fa gràcia això del true crime, perquè jo la primera vegada que vaig anar a una jornada sobre això vaig pensar, i de què volen parlar? Perquè per nosaltres, mi sembla com inconcebible, li han de posar un nom en anglès, no? Quan tenim, perquè nosaltres al diari havíem dit els fets divers o els crims reals, no? Que en realitat són casos reals. Llavors, a mi sí que em passa això, que per un costat dius, a veure, jo he estat fa 30 anys que estic picant pedra treballant aquesta matèria a través de les planes del diari El Punt, i fins que no he aparegut en 4 capítols, 3 capítols de crims, sembla que d'alguna manera no t'has visibilitzat, no? Una manera, tens una projecció professional molt més àmplia, només sortint en 4 episodis de crims, que no treballant al diari. Però en realitat, d'alguna manera això, dius, benvingut sigui, no? Perquè si ens ha visibilitzat una mica i ha revaloritzat la feina dels periodistes de successos, doncs gràcies, Carles Porta, no?, per haver posat llum a la foscor a les nostres carreres professionals, no? Perquè en definitiva el que fem, jo quan em poso davant de les càmeres de Carles Porta no faig res més que explicar aquells casos que jo ja he viscut com a periodista, no?, en el diari El Punt. Doncs d'alguna manera potser ens retroalimentem, no? Però sí que és veritat que ens ha donat com una visibilitat, no? És això, aquesta cosa que té la màgia de la televisió, no? A mi em sorprèn, Tura, quan apareixeu en aquests programes de crims, que ho tingueu tot a la memòria. Suposo que ho teniu tot molt ben anotat o potser suposo que rellegeixes les notícies, perquè en molts casos es repesquen casos de fa més de 15 o 20 anys. Sí, el que passa és que també t'he de dir que els casos, per exemple, els casos que jo participo són aquells casos que realment els he viscut molt, molt directament, no? Que no és allò de dir, agafo un tema i me'l vaig estudiar, sinó que són aquells casos que nosaltres hem estat a l'escena, no? A l'escena del crim. Llavors, sí que és veritat que segurament has de fer un repàs, potser per recordar, per precisar les dates o algun nom, però la veritat és que són aquells casos que t'han marcat època. I per exemple, no sé, per exemple, ara recordo tot el cas d'en Josep Calleda, no? El suposat assassí en sèrie de les Guilleries, no? Que jo estava allà molt joveneta, surto jo allà al costat d'en Josep Calleda. Doncs, clar, és una història que aquella nit va ser una nit per nosaltres memorable, els periodistes que érem allà, que la recordes, però molt i molt. El vell, sí que abans de posar-nos davant les càmeres fas un petit repàs, no? del cas, dels articles que tu has fet, però normalment són casos que els tens molt marcats a la memòria. Tot i així, com dèiem, benvinguda fama, per dir-ho així, o benvingut l'èxit d'aquest true crime, perquè permet que ara doncs, molta gent s'interessi, i suposo que moltes editorials, moltes productores s'interessin per elaborar, per finançar projectes on s'expliquen aquest tipus de casos, com és el cas del pantà maleït, que suposo que arran d'aquest auge del true crime doncs, deu haver anat molt bé, Tura, no? Suposo que la gent ho deu dir. A veure, el pantà maleït realment ha tingut un interès al llibre aquest, que jo sabia que aquest és un
És un tema que és molt interessant, sobretot perquè són temes que encara hi ha misteri, no? Hi ha, quan no són temes resolts del tot, són molt més interessants, però segurament potser ha tingut més interès del que jo em podia arribar a imaginar. Penseu que el Pantà Maleït, que té la seva versió en castellà, no? Que ha publicat per una altra editorial, que és a Orilles del Pantano, doncs ja fa un any que està, ara farà un any que està al carrer. I jo continuo anant a fer xerrades, continuo anant a fer entrevistes, a fer presentacions, vol dir que continua tinguent molt d'interès. El tema continua sent interessant. Perdona que t'aturi, m'havia dit, però perquè la gent de casa sàpiga de què estem parlant, perquè estem veient imatges del pantà de Susqueda. Sí. Va ser un cas molt conegut, però potser estaria bé que fessis 5 cèntims, perquè fa 5 anys que va ser el Marc i la Paula, que és dos excursionistes que van desaparèixer i no s'han assabut res més. Es va trobar els cossos, però se'n desconeix ara mateix l'assassí. Exactament. El Pantà Maleït es basa en la història d'en Marc i la Paula, que són dos nois del Maresme, una parella del Maresme que se'n va a fer caiac al Pantà de Susqueda i desapareix un 24 d'agost del 2017, i els seus cadàvers els troben 32 dies més tard. Llavors jo em llanço a fer la història de Marc, però no faig només la història de Marc i la Paula, sinó que jo m'adono que jo, com a periodista de successos, durant tot aquest temps he viscut moltes històries que han tingut com a escenari el Pantà de Susqueda. Llavors, abans d'endinsar-me amb el cas de Marc i la Paula, el meu llibre el Pantà Maleït, el que fa és endinsar-se una mica en aquest escenari, no? A través de molts casos que casos tràgics que han passat, que hi ha des de suïcidis, naufragis, accidents, altres assassinats molt, molt cruents que s'han produït a l'entorn d'aquest pantà. Doncs una mica el llibre és aquesta, per això no és solament els protagonistes, no són només les víctimes d'aquest trist assassinat que encara queden molts interrogants per resoldre, sinó que una mica és l'escenari. El pantà també és el protagonista. I també, d'alguna manera, el protagonista també acabo siguent jo, no? Que el periodista, no? Perquè aquí també vull reflectir una mica totes les penúries i les tribulacions que passa un periodista de successos que treballa sobre el terreny en un escenari tan complicat com és el Pantà de Susqueda. Llavors, al final jo acabo d'endinsar-me també dintre de la trama i acabo sent una mica protagonista d'això, i com a protagonista, fins i tot, quan jo m'endinso dins l'escenari, arribo a ser trista protagonista perquè m'acabo trobant jo un dels personatges del meu llibre, que jo considero clau, i personatges clau, testimoni clau en la història, i el trobo mort, no?, a la seva barraca, que és en Bartomeu, un personatge molt curiós que mereixeria gairebé un llibre per ell tot sol, que és el que vivia com a anacoreta en una barraca que es va construir ell mateix al costat del pantà. Tura, moltes gràcies per estar amb nosaltres telemàticament. Estàs a les 7 de la tarda aquest divendres en aquest acte que organitza Badalona Negra, amb altres periodistes i amb altres persones per parlar d'aquest true crime. Per cert, és curiós perquè tu, que ara t'has tornat expert en pantans, deies tu, que has analitzat una mica la història al voltant del pantà de Susqueda, és curiós perquè ara estan a un nivell d'aigua molt baix. Crec que quan va haver-hi el crim estava al voltant del 77%, pot ser, i ara crec que està al voltant del 40% o no sé si ha baixat més. I segurament si els pantans... No, Digues. Jo deia que si els pantans es buidessin, quants misteris es desvetllarien, Tura, si els pantans es buidessin? Sí. O apareixerien més misteris, igual apareixerien elements que et dirien aquí hi ha un altre misteri per resoldre. Si el cas és que si els pantans amaguen misteris... Recordeu, per exemple, el crim que aquell mateix any hi va haver el crim del pantà de Foix, sí, que el van batejar així els periodistes fins que va canviar de titular per ser el crim de la Guàrdia Urbana. I un temps després hi va haver un altre assassinat també molt misteriós, el pantà de Boadella, que va resultar ser que es va trobar un home sense identificar, va resultar ser un vident rus que l'havien assassinat i havien tirat al pantà. Molts misteris. Tura Soler, moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies, que tingueu bona tarda. Bona tarda. La Tura Soler, que estarà, com dèiem, a les 7. Fins demà a Badalona. Estarà demà.